A primera hora del matí, voluntaris de Protecció Civil distribuïen a l'estació d'autobusos d'Olot les 10.000 mascaretes aportades des de la Conselleria d'Interior pels treballadors que usen el transport públic. Ho faran avui i demà, i després l'administració valorarà si n'ha de seguir repartint. Trobo molt important les mans, no? I la distància. I, clar, la mascareta també ajuda. Aquest matí repartia mascaretes, per exemple, a aquests treballadors, amb destí a un únic centre de treball que curosament no compartien parelles de seient per extremar les mesures de protecció. Perquè tothom té la seva mascareta i té el líquid de desinfectant, mantenim les distàncies, però hi ha molta gent que està per aquí que no en tenia i ha anat molt bé que tinguessin, bueno, que donessin els de protecció oficial les mascaretes. Després, el que també hem fet en les quatre línies del TPO, en els quatre busos, doncs també hi ha situat un voluntari de Protecció Civil en allà repartint mascaretes. És clar que les mascaretes són per durant el transport, és a dir, després a cada lloc de treball, a cada empresa, petites, mitjanes, grans empreses, doncs han de proporcionar als seus treballadors els elements de protecció. Tenien poc temps, doncs, a localitzar si hi havia empreses que tenien un transport col·lectiu propi. Això, doncs, hi ha un parell d'empreses càrniques, doncs, que sí que el tenen, doncs també ens hi vam posar en contacte per fer-los arribar el material. Aquest matí també ha tornat a l'activitat el sector de la construcció. Promotors i constructors s'afanen a dotar els treballadors amb la protecció necessària per tornar a una activitat que consideren econòmicament necessària. Jo ja sé que hi ha moltes morts i que és complicat, però és que malament, rai, malament. Si no arrenquem, o sigui, ho passarem molt malament. I ja en 2008 ja ho vam passar malament i aquesta vegada la construcció no tant, però una altra gent sí. I suposo que hi ha que equilibrar una miqueta les coses. El Cercle Urem Garrotxa veu bé des d'un punt de vista econòmic el retorn de l'activitat en alguns sectors, malgrat la demanda interna es mantingui paralitzada. Dins la prioritat que mereix la seguretat dels treballadors, consideren que l'Estat genera inseguretat en el sector agrari, quan, segons decret, deixa l'empresari la càrrega de la prova de possibles contagis en el lloc de treball. Hem denunciat la falta de previsió i mala fe del govern espanyol, molta incertesa per part de l'empresari de quines conseqüències comportarà les possibles demandes futures que provinguin dels treballadors que s'hagin pogut, entre cometes, contagiar en el lloc de treball sense que hagi pogut demostrar-ho. El Cercle Urem Garrotxa considera que la distribució de material per part de l'Estat continua sent insuficient.